Cada vegada més escoles estan fent servir això anomenat G Suite, aquesta adreça de correu electrònica de l'entorn de Gmail, de Google, però que no és exactament igual perquè no acaba en Gmail, sinó que normalment acaba amb el nom de l'escola. Resulta que tu a través de l'ordinador ja hi has entrat, però quan ho proves de fer amb el mòbil, et dona uns certs problemes per posar el teu compte allà i poder consultar-hi el Drive, poder consultar el Gmail de l'escola o fins i tot per poder entrar, per què no, al Classroom, que està tan de moda. Si tens problemes amb això, doncs mira, has fet bé. En un parell o 3 de minuts jo t'ho explico. Efectivament, el teu canal de YouTube preferit. Benvingut. Doncs apa, som-hi, comencem. Prenem el telèfon mòbil a les mans i anem a ajustes. A dins d'ajustes i de totes les configuracions que hi ha, ens interessa una en concret, que pot ser usuaris i cuentes o només cuentes. En el meu cas és aquest, molt bé. I aquí tinc tots els tipus de compte que hi ha en el meu telèfon mòbil. Déu-n'hi-do, Doncs el següent pas és fer clic a añadir cuenta. I aquí m'apareix el tipus de compte que voldré afegir. Jo el que vull és afegir un compte no de cap d'aquests, sinó de Google, perquè G Suite pertany a Google. Molt bé. Ara el telèfon necessita comprovar informació. En alguns models ens demanarà també l'empremta digital, doncs la posem. I després d'un temps de pensar que pot ser més o menys, ens demana la nostra adreça de correu electrònic. Molt bé, introdueixo la meva adreça de l'escola Ramon Pont, la millor escola del món. Siguiente. I ara hi poso la contrasenya i també faig clic a Siguiente. Molt bé, doncs accepto els permisos. I ara és quan potser trigarà una miqueta més de temps. Puc desar la contrasenya, en el meu cas sí que ho faré, perquè el telèfon mòbil només el faig servir jo. També puc donar-li a guardar, que recordi amb el meu nom. I, compte, aquí, el Android Device Policy. Fixeu-vos que he dit que no m'interessa. Això m'activaria el compte de treball i no vull tenir-lo. Jo vull tenir el meu Drive i Gmail de l'escola en els comptes habituals del mòbil sense que em creï uns comptes addicionals. Ja he acabat. Fixeu-vos que si ara comprovo, veig que la meva nova adreça de Ramon Pont ara s'està sincronitzant. Diu error de sincronització, no passa res, perquè quan hi entro veig que igualment els comptes estan sincronitzant. Trigaran més, trigaran menys, depèn de la quantitat d'informació que hi hagi en el seu interior, però xino-xano van fent. A vegades necessita un temps, ja ho veiem que no sempre va prou ràpid. I a més, fins i tot aquí dins els ajustes de sincronització, de vegades ens apareixerà noves aplicacions, altres aplicacions també de Gmail, com per exemple el Presentaciones, el Google Sheets, el Google Docs. Alguns estaran desactivada la sincronització, nosaltres podem entrar aquí i demanar-li que ens les activi. Per exemple, quan ha passat una estona, veiem que aquí els fulls de càlcul està desactivat. Jo podria activar-ho, o els documentos podria activar-ho. I a poc, cadascuna de les aplicacions de Google es va activant, d'acord? Molt bé. Si tiro enrere veig que el mòbil es va sincronitzant correctament amb tots els seus comptes. I ja està, així de fàcil. Si t'ha resultat útil, si t'ha funcionat i t'ha agradat, doncs mira, 2 cosetes. Primera, subscriu-te al canal, evidentment, i segona, comparteix-lo, que tothom el pugui veure. Vinga, fins aviat.